el ple ordinari d'aquest dilluns, Joana Baudés li va preguntar a la regidora d'Urbanisme, Eva Martínez, la seva opinió sobre el registre d'entrada presentat per l'urbanitzadora de l'EPSAR del PAI RU, on proposa la inutilització dels pocs embornals que hi ha en rotondes amb l'objectiu d'eliminar l'ínfima recollida de pluvials. El que ens sorprèn és que l'urbanitzador indica en un escrit de que com són ínfimes les replegades de pluvials en els imbornals de replega d'aigües pluvials que n'hi ha en l'urbanització, que el que decideix és que se tanquen directament. És que aquests pluvials s'inutilitzen. Ho dic perquè sí que m'agradaria, per banda d'urbanisme, la regidora de l'àrea, saber què opina d'aquest escrit, si des de l'àrea tècnica d'urbanisme comparteixen allò que està dient l'agent urbanitzador, perquè és que després ens trobem en els problemes que s'estan trobant en moltíssimes urbanitzacions, Mascamarena, Torrenconill, on tenim que fer pous de replega de tormentes, que costen un dineral, etc. La regidora d'Urbanisme va declarar que hi ha un informe dels tècnics municipals responent que en una de les zones consideren que sí que poden tindre problemes a posteriori i que l'EPSAR accepte aquests imbornals. Sí que nos hemos puesto en contacto con la EPSAR. De hecho, hay un informe de nuestros técnicos diciendo que efectivamente en una de las zonas nosotros consideramos que sí que podemos tener problemas a posterior, que la EPSAR acepte esa entrada de esos imbornales. Todavía me consta que la técnico, porque además para mí era un problema que quería darle solución lo antes posible, entonces me consta que la técnico esta semana y el viernes pasado ha estado intentando ponerse en contacto con el técnico de la EPSAR para ver si encontramos una solución. Nosotros mismos, como el agente urbanizador no le hizo llegar este informe nuestro interno, que apreciábamos esta puntualización, que creemos que sobre todo en uno de los puntos es necesario que sí que se recojan las aguas, porque si no efectivamente pensamos que tendríamos problemas a futuro, le hemos hecho llegar directamente ese informe a la EPSAR. Lo primero que habría de hacer una persona a nivel técnico sería demostrar que efectivamente en unos informes técnicos y ellos imbornales serían no necesarios, no presentar este tipo de script, que la verdad es que ens resulta pues increïble, no?, que algú pugui presentar una redacció d'aquestes característiques i dir que, bueno, pues que m'alegre que els serveis tècnics municipals el que estiguen fent és el contrari. S'intenten parlar en l'EPSAR per a que accepte que encara que no siguin una zona grans de replegada de pluvials, pues que puguen incorporar-se a lo que seria la xarxa d'aigües fecals. Crec que és el camí i crec que és per on hem d'anar com a ajuntament.